compte, perquè el cas de Sueca és molt diferent tant d'Alzira com Gandia. Sí que tenim un museu faller, però el museu faller es redueix a una única sala molt menuda on no tenim ni pressupost ni ajuda com a tal de part de l'Ajuntament. Tenim els ninois que hem pogut recuperar perquè des que començaven a fer-se falles a Sueca de forma moderna, és a dir, des de la missió formal amb llibret, càrrecs, etc., s'han muntat ninois, però l'Ajuntament els tenia guardats en unes dependències fins que un regidor de torn es quedà a la seva falla sense monument i es cremaren. Es tragueren i es cremaren. Es salva un, que és el més antic que té la falla per la Talinyó guardat, que és del 54, i fins als anys 2000 no n'hi ha res. En els millors dels casos, els infantils els tenen guardats, les pròpies falles majors infantils de les comissions que li muntaven, i el que tenim és a partir del 2001 i sobretot a partir del 2010 de forma consecutiva. El problema que tenim és no tenim pressupost, estem des que Sueca va entrar dintre del G8 intentant aconseguir un espai més gran, simplement perquè la sala tindrà uns 30 o uns 40 metres quadrats i no té més, i entra tot, entre ninots, entre llibrets, entre els trofeus que no anem en el concurs de Sainet, tenim diverses col·leccions, però ho tenim conforme podem. No tenim discurs museogràfic perquè no el podem tindre per espai, i encara que hem començat a fer visites recentment de gent de Sueca o gent de l'Associació d'Estudis Fallers que ha vingut, s'ha interessat per el museu, és complicat arribar a la gent perquè també està en una zona fora de la ciutat. Aleshores estem un poquet batallant amb regidors de torn, òbviament amb les regidories, perquè ens donen un espai més cèntric i que comencen a ja no dotar un pressupost, perquè això ja no depèn de mi, però sí que comencen a donar un poc d'importància a lo que és el Museu Faller, no com el que estàveu comentant de reunir tot el que és les falles, les llibrets, etc., sinó com una expressió del poble, en aquest cas de Sueca, perquè també tenim dintre del que és les falles, hem tingut personalitats prou importants que l'única d'elles a dia d'avui és Fuster, l'únic que té museu, el resto, ni la casa de Benete Baldoví també l'enderrocaren, el mestre Serrano del Perelló també va desaparèixer, i seria un bon lloc, també un bon espai per a retre-los en homenatge i donar-los la visibilitat que al fi i al cap es mereixen. Sí que ja estem des del 2008, però és un protomuseu, entre cometes, perquè no podem fer molt més, estem molt limitats. Una situació molt diferent a la que viuen a